Has anomenat molts conceptes interessants, però un d'ells, no? Aquest concepte del procés, del camí de desenvolupament, no? D'acceptar que som éssers, que anem creixent, que anem aprenent i que des de, a vegades, experiències doloroses que no ens agradaria que hi fossin, però que hi són, doncs podem aprendre i podem arribar a millorar, no? Aquesta part d'aprenentatge vital que és tan essencial i que a vegades no tenim en compte, no? Ens dediquem molt a aquesta part professional, però aquest desenvolupament socioemocional que té a veure amb aquest aprenentatge vital i amb aquest millorar cada dia, doncs poder no el tenim tan en compte o a vegades quan el tenim en compte, els que ens dediquem a aquests temes de formació, i això també ho veig una miqueta com tu, Cecília, no? Volem a vegades la recepta, no? Allò que curi ràpid, allò que resolgui ràpid aquella situació. I en temes emocionals això no va així. I l'aprenentatge vital, diguéssim, que és quelcom més lent, més pausat, però també alhora que ens empodera més, no? Que és més poderós. I m'ha agradat molt també aquest concepte d'acceptar, no? De dir, bueno, accepto que estic trista i ho expresso, malgrat que l'entorn potser no està tan acostumat o rep, no? Amb tanta facilitat aquesta expressió de les emocions desagradables. Per tant, integrar, no? Aquesta part de trajecte i d'aprenentatge vital. Jo recordo una conversa que vam tenir no fa massa amb tu i hi havia una frase molt interessant que tu em deies, bueno, és que al final ens centrem molt en els aprenentatges acadèmics i cognitius, que són molt interessants i que ens són necessaris, però que el fet de tenir una determinada titulació no parla d'aquella persona, no? Parla d'aquella persona el seu aprenentatge vital. I clar, per això necessitem aturar-nos. Per això necessitem aturar-nos. També hi havia un tema que volia comentar, que és aquesta... el fet de que el suïcidi encara segueix sent un tema tabú, no? No en parlem, no en volem parlar o què creus que passa? Que és que no en volem parlar, tenim por de parlar-ne... No sé què passa, jo encara em sorprenc perquè fa 4 dies vaig atendre una persona que havia mort el seu pare per suïcidi en el mes de juliol i em deia, no ho he dit a ningú. Mm. I encara em sorprenc perquè crec que, per una banda, jo penso, estem donant petites passes de fa 10 anys, de quan vam néixer, que ningú en parlava, i potser penses de forma esbiaixada que sí que se'n parla, perquè clar, jo estic cada dia parlant de suïcidi, jo escric moltes vegades la paraula suïcidi. I quan surto fora la realitat i m'entra una trucada així, penso, encara no se'n parla. Encara no se'n parla, encara fa por, encara tenim una idea, el que et deia, no? El que va passant a mi fa 13 anys amb la mort del meu fill. Tenim una idea molt equivocada o no en tenim ni idea. Això vol dir que no en tenim ni idea del que passa quan una persona fa una conducta suïcida o mor per suïcidi. La paraula tabú per mi és... quan creem tabú? No en parlem perquè jo penso bàsicament perquè fa por. O perquè s'ha construït un estat de por al voltant d'aquest fet. Perquè s'ha construït una idea equivocada o de por, insisteixo, de por. I això era molt tabú també, posem més fàcil, si vols. Era molt tabú abans també parlar de que jo podia tenir una depressió. És molt tabú parlar de que jo, pues, en un entorn de feina, parlar de que jo tinc una depressió. Per què? Perquè tinc por del que pensaran de mi. Perquè es crea com unes idees preconcebudes del que podria ser aquesta persona. Estàs fent cuento, tens una personalitat feble. Això hi ha un estudi de del que la població espanyola pensa sobre les persones depressives i és tal qual. Són aquestes afirmacions. Clar, sobre el suïcidi, això s'incrementa. Hi ha una certa por, doncs, perquè són les idees preconcebudes que nosaltres tenim sobre el suïcidi. Bàsicament, tothom que es suïcida té una malaltia mental i això no és cert. Això no és cert. Això pot estar entorn a un 60-80% dels casos poden presentar una malaltia mental greu.
com qualsevol procés patològic que pugui posar un risc vital a una persona. Però les altres no tenen. Vull dir que és un moment que tenim una gran vulnerabilitat totes les persones. El fet de que tenir que parar del suïcidi crees l'efecte contagi, aquest és el principal, per això no se n'en parla. Això crea més tabú. L'altre dia estàvem amb els periodistes i dèiem, no, és que els nostres manuals d'estils ens deien no podeu fer cap notícia sobre el suïcidi perquè no, perquè podem crear l'efecte contagi. I això ha perdurat durant molt de temps, amb aquesta idea que és falsa. Al contrari, estem parlant del suïcidi i no passa res. Vull dir, estem obrint oportunitats a persones que puguin estar amb una certa vulnerabilitat de que, escolta, em sento identificat amb aquesta conversa, veig que es pot parlar amb una naturalitat i jo crec que necessito ajuda i vaig a demanar-la. Perquè em reconec, ostres, podem obrir una oportunitat per a una persona que en un moment determinat tingui un pensament de que no estigui bé, de que tingui un pensament o que ho hagi pensat. És tabú perquè no oblidem de que fins a l'any 1983, sí, això és el segle XX, segle XX, l'Església no va permetre enterrar a les persones que havien mort per suïcidi en els cementiris. Clar, això és un estigma brutal per les famílies. Un estigma brutal que em feia callar. No, vull dir, de la mort del familiar no se n'en parlava. D'aquella persona ja no se n'en parlava. Perquè era una deshonra no poder enterrar el familiar, la persona morta, junt amb el cementiri, amb els altres familiars. Aleshores, tothom callava i que es feia un buit. Era tabú parlar de la vida i sobretot la mort d'aquella persona. Jo he conegut moltes persones que no han, que d'aquella persona que es va morir fa molts anys, a la família mai més s'ha tornat a anomenar. Hi ha molts condicionants i que han procurat que el suïcidi no se'n parlés. Quina por pot tenir una noia que el mes de juliol el seu pare ha mort per suïcidi, ara en ple segle XXI? Pues probablement el seu entorn social pot estar condicionant la seva actitud. I això és un pes que jo li vaig fer aquesta reflexió. Tu necessites parlar perquè tot això ho portes tu sola. I és un pes enorme, enorme, perquè no pot trobar un suport fora de la seva família. Clar, és el pes, és el pes d'aquest judici social, no? De l'estigma social, del que diran, que fins i tot em pot arribar a fer sentir més culpable, no? A part de... Totalment. És l'única mort on jo crec, personalment, és una opinió personal, però tothom opina. Sense tenir idea, sense tenir coneixement, però tothom et donarà una opinió. Ja en el mateix funeral et dirà qualsevol explicació que ell creu que és la vàlida. I totes diferents. I des de la teva experiència vital i professional, tu què creus que podem fer per canviar això, per millorar-ho? Com a societat, com les persones que volem acompanyar bé, què podem fer per canviar això? Per canviar això és no tenir por, en el sentit de que és com que parlar del suïcidi és posar un exemple perquè és molt fàcil. Quan una persona diu no estic bé, no sé què em passa, no em trobo bé, estic baix d'estat d'ànim, és agafar i validar-li aquest dolor. De la mateixa manera que si em digués tinc un mal de queixal, jo no li diria no diguis tonteries. És que estem més a prop del dolor físic que de l'emocional. Del dolor emocional és com que, i mira que nosaltres hem patit, vull dir que tothom hem patit un dolor emocional, però no hem patit sempre tant. Per què? Perquè ens fa por. Perquè potser el primer que fem és una pantalla, una cuirassa, de dir, vinga, va,
no diguis tonteries, vinga, va, anima't, vinga, va, anem a prendre un cafè, vinga, va. Sempre menys valorem aquella queixa, aquella alarma que potser ens està... I no és tan fàcil obrir-te emocionalment. És el que més costa. És el que més costa per què? Per el que jo deia abans, no? De dir, ostres, és que si m'obro molt, a lo millor diran que tinc poques agalles, jo què sé, que em qüestionaran com a persona, que no he sabut, que mira que t'ho deia, és que sempre estàs igual. La pressió social sobre allò dels teus sentiments. I ningú té la validesa per qüestionar socialment, perdó, emocionalment a l'altra persona. Clar, i a vegades, no, aquesta, el que m'arribava del que tu explicaves és aquesta necessitat d'aproximar-nos més emocionalment, no? De sentir-nos més connectats uns als altres, a nivell emocional, de poder arribar a reconèixer el que l'altre està sentint a partir del que deies tu de la validació, i que això ens porta a estar primer connectats amb nosaltres mateixos. Sí. A vegades no cal que siguin situacions doloroses o traumàtiques, no? A vegades a poder identificar què li passa al teu nadó. A vegades intentem buscar respostes a fora, en un llibre, en un manual, quan en realitat el que necessites és connectar amb aquell nadó i saber, doncs, què li fa mal, què li preocupa, per què està trist o qualsevol cosa, no? I sento que és això, que tenim a vegades la tendència de buscar aquesta recepta, i com que no estem acostumats a estar connectats emocionalment uns amb els altres, doncs rebutgem com aquesta part i al final ens acaba fent mal. Totalment, totalment. Mm. És aquesta resposta més instintiva, més natural, més de dins, com dius, no, Esther? De dir, escolta, jo ja t'ho comentava l'altre dia, jo he conegut moltes persones amb les que he connectat i que no tenen, bueno, que tenen una intel·ligència emocional que dius, que bé, que macos, i que m'han aportat tant i no han necessitat de viure per trobar-la. I això per mi és, no sé, és estar molt connectat amb totes les persones, amb l'entorn i amb les emocions del que t'envolta. Sí, que a vegades confonem, no?, el que és l'aprenentatge socioemocional amb, bueno, faig un curs i a partir d'aquí ja està, em llegeixo 3 llibres i ja ho tinc, i representa, doncs, aquesta part de, el que comentàvem abans, aquesta part de camí, de procés, d'acceptar mirant dins per poder connectar-nos amb fora d'aquesta manera tan humana, no? Sí. Tu si ara ens escoltessin, no? Perquè m'agradaria molt que aquesta conversa pogués ajudar persones, doncs, que s'han trobat en situacions doloroses per la pèrdua d'algú estimat. Tu què els diries com a primer pas? Què recomanaries, saps, per poder-los ajudar? El primer que els diria que és que, malgrat ara sentin que hi ha molta confusió en les seves vides, que tenen un dolor que sembla que no s'hagi d'anar mai, que sembla que hagin d'estar així tota la seva vida i que no veuen una esperança amb el dolor, la incomprensió i aquest per què infinit i l'ici, que sempre estan al nostre cap donant-li voltes, que sí, que se n'en sortiran. Que se n'en sortiran. Però que es donin permís per anar mica en mica i que parlin, que busquin el suport que ells necessitin i que ells marquin el que necessitin i com ho necessitin, que no siguin els del costat o al voltant que els marquin. Si ells necessiten plorar, que plorin. Però que el que vull dir-los és, el que més ajuda a vegades és veure que una altra persona se n'ha pogut sortir, i jo els dic que també se'n sortirà. Que no és fàcil, no. Que potser pues, ho passarà malament, que duran dies durs, sí. Que s'haurà de plorar, sí. No tindrà les respostes, no. Però es podrà reconstruir un. Sí. Les persones humanes som resilients. Som resilients. Moltes gràcies, Cecília. Doncs ens podem quedar, jo crec, amb aquesta última recomanació teva, que em sembla molt ideal. Agrair-te de tot cor, doncs, la teva aportació, no tan sols per la teva professionalitat, sinó per tot el que
t'ha ajudat a créixer, no? aquesta experiència i tot el que des de dins estàs aportant en fora i estàs ajudant en fora, que fa moltíssima falta. I encantada de rebre't i de tenir-te aquí. Moltíssimes gràcies, Esther, per aquesta oportunitat i, de veritat, ha estat un plaer aquesta conversa amb tu. Moltíssimes gràcies. Gràcies també a tots vosaltres per ser-hi un dia més. Ens veiem amb més converses aquí a La por com a camí ben aviat. Gràcies.